Aquí estàs al barri de Son Espanyolet. Durant els darrers dos anys s'hi han multiplicat les reformes en habitatges i les construccions de cases noves. És una de les zones de Palma més demandades pels compradors estrangers. Ho asseguren les immobiliàries especialitzades en el mercat internacional. Aquest augment de la demanda ha provocat que els preus de la zona s'incrementin de manera considerable i que les immobiliàries necessitin habitatges de manera urgent. Alguns d'aquests compradors estan tan desesperats per comprar determinades zones de la ciutat que han arribat a deixar ofertes en les bústies. Immobiliàries especialitzades en compradors estrangers fan una crida als residents. Necessiten pisos per poder satisfer la demanda dels seus clients. Hay muchísima inversión extranjera en Mallorca ahora mismo y si los mallorquines o la gente que vive aquí tienen una propiedad y están interesados en venderlo, pues sí, que pongan en contacto, por favor, porque necesitamos casas ya. Això succeeix a barris concrets de Palma. Coneguda era ja la situació al nucli antic, a primera línia de mà o al barri de Santa Catalina. Però els darrers anys, els barris més demandats són Son Armadans i especialment Son Espanyolet. Aquest augment de la demanda en aquesta zona de Palma ha provocat un notable increment dels preus. Mentre que la resta de la ciutat el preu mitjà per metre quadrat es troba entorn als 2.000 euros, aquí oscil·la entre els 4.000 i els 6.000. Són molts els que amb aquests preus han decidit vendre i les obres al barri s'han multiplicat. Aquest augment d'estrangers no ha passat desapercebut als veïnats. Aquí darrere que nostra hi ha una planta baixa que fan un pot d'obra i són estrangers, venen la mare d'estrangers. I és que està ple per tot. Un any cap aquí sabeu que s'estan establint ja per aquest costat de Palma. N'hi ha bastants de gent estrangera. Sabeu que estan comprant moltes coses. Segons asseguren les immobiliàries, la desesperació d'aquests compradors per trobar una propietat en aquestes zones ha fet aguditzar el seu enginy. Yo tengo en particular una clienta ahora que me ha mandado una lista de casas que ha buscado por Google Earth y ha mirado exactamente qué casas le gustaría comprar y yo he ido personalmente a esas casas con una carta diciendo... ¿Ustedes están interesados en vender la casa? Sí, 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 a mi hija mismo. ¿Qué le hicieron? Una oferta, pero escrita a mano. Así que ya sabía, esa persona sabía lo que era la casa. El sector immobiliari assegura que aquests barris es reclamen sobretot per la seva proximitat amb el centre de ciutat i pel gran nombre de plantes baixes que hi ha, perquè tots volen terrassa i amb orientació al sud per poder gaudir del sol.